I aquestes són les Pink Ladies, les típiques cases de San Francisco, que segons conta la història, bueno, segons conta la història no, que antigament totes les cases o la majoria de cases eren així, cases victorianes, fins al terratrèmol del segle XX, on se van destruir la majoria, i aquestes són les úniques que queden així juntetes totes. Crec que aquesta és la història, si no, pues bàsicament busqueu en Google i n'hi haurà més informació. For your safety, please do not stand on the benches, sit on the backs of the benches, or lean over the rails. I acabem de plegar a la illa d'Alcatraz, el que va ser la presó més segura del món, o això diuen, la presó on estava Al Capone. Anem a intentar visitar-la en el dia d'avui, a veure què ens conten així dins. Wow. Estem en el pati d'Alcatraz, no sé si se sentirà alguna cosa perquè fa molt de vent, i encara que és una zona que està oberta i que la gent pot vindre, la gent no baixa, i estic a zones i dono un poc de cague. La sensació de ser dins és horrorosa. La reina de festes de Mascarell.
Hostia, mal rollo total. Mira. ¿Pero esto qué es? Yo qué sé. Yo creo que así si te quedes te fastidias. I així, plena d'obres, tenim Union Square de San Francisco. Va que m'agrada com sona San Francisco.